l'equip al que entreno és un infantil de segona, de divisió. Són de primer any tots, és un equip molt formatiu, tots estan aprenent. Són nens que qualitativament potser no en saben gaire, s'apunten aquí per fer un esport i venen i fan el que poden. I moltes vegades potser no competim en els partits, però s'esforcen la majoria. Moltes vegades els infantils, simplement tenint un cos alt i fort, ja tens avantatge. I jugadors que destaquen fins a juvenils, moltes vegades hi ha juvenils ja se'ls enduen equips importants, o els venen a buscar, o els segueixen, i fan proves o al Barça, o a l'Espanyol, equips així, l'Adam, que competeix perquè li agrada molt el futbol i evidentment és bo qualitativament. Hi ha el jugador que té qualitats molt bones per jugar a futbol, però no té l'esperit de competició i l'esperit de voler jugar i d'equip. Hi ha jugadors que són molt bons per estar a dalt a la lliga i ja saben el que venen, ja saben si s'apuntaran a l'infantil C i estar a primera o estar preferent, i els objectius que pot tenir el club, alguns ja ho intueixen. Hi ha molts altres jugadors que s'apunten només perquè m'apunto al Java com em podria haver apuntat a qualsevol altre equip de la ciutat per fer un esport, i m'apunto a futbol perquè és només universal. Si no, potser m'apuntaria al bàsquet o a taekwondo o qualsevol. Però bueno, evidentment hi ha molts jugadors que a aquestes edats tenen 12-11 anys. És molt complicat que tinguin la visió de voler entrenar, de pensar que algun dia arribaran a ser alguna cosa. La majoria de jugadors venen i si són bons perquè sí. Els valors de col·lectiu i de som un equip i de respectar els companys, aquests valors són per tots, però evidentment l'equip que competeix té uns valors destinats a cara a competició, a saber que és important i que no, i en canvi els que són més per formar-se, és una mica cada jugador és igual, és a dir, siguis o no siguis bo, siguis millor tècnicament o no, com que estan tots una mica al mateix nivell, tenen la mateixa oportunitat tots i gaudeixen dels mateixos minuts a partit, aproximadament, i en canvi un equip més competitiu és important que aprenguin que si no hi ha esforç, que si no hi ha treball, per molt que siguis bo, no pots jugar els minuts. Enfoques de dues maneres diferents el que és el treball en equip i el treball col·lectiu, i ja és el que et deia abans de l'objectiu de l'equip ja a principi de temporada, i mentre desenvolupes amb els nens tu els enfoques un objectiu de competició i aquests l'hauran d'aprendre, i en canvi amb aquest, per exemple, l'equip d'aquí és un objectiu més de formació, de poc a poc anar aprenent i no passa res. I el nostre objectiu potser no serà guanyar el partit, sinó serà arribar a l'àrea contrària i crear dues ocasions de gol. Són perfils diferents. A principi de temporada, això ja ho parlàvem amb els coordinadors i els entrenadors abans, donen un objectiu. Equip infantil C, per exemple, estan pujant de categoria, l'any que ve interessa tenir un equip preferent, un altre equip preferent, per tant, l'objectiu és pujar de categoria, i arribes a primera dia i els nens ja els dius, ja ho saben que l'objectiu és apretar aquest any i pujar de categoria. I l'altre perfil d'equip, per exemple, és, bueno, aquest any sou de primer any i canvieu de jugar de futbol 7, de jugar 7 en el partit, a jugar 11, el camp és el doble de gran. Moltes vegades els nens petits, hi ha nens de tot, però moltes vegades els nens petits poden perdre o guanyar, que acaba un partit i estan rient i cridant a la dutxa i ja no se'n recorden. Pocs nens, quan tenen 6-7 anys, de veritat surten d'un partit plorant si han perdut, pocs nens, que aquests nens al final per la competició són els que segurament quan siguin més grans estaran als equips importants i estaran donant-ho tot, i són els que ho senten, però la majoria de nens simplement s'ho passen. Tant si és equip competitiu com formatiu i vas perdent 20-0, els pares animen els nens i estan a darrere, i quan acaben el partit, bueno, s'ha intentat, i els nens, mentre tinguin l'apoyo dels pares, els està bé. I encara que sigui competició, els pares no cap. La majoria de pares, molt poques vegades he vist un pare renyant a un nen perquè no ho ha fet bé, o un pare criticant a un nen. Clar, evidentment, cada pare i cada nen és un món, i els seus pares són moltes vegades el reflexe dels pares, el veus en el nen, i la majoria de pares, i jo et diria que el pare perfecte és aquell que deixa el nen i simplement
estar atent, que es comporti i tot, però que no es posa amb la feina dels místers, perquè la majoria de vegades els místers fem el millor que podem i no ni tenim ni mania al nen, ni ens passem amb cap nen. El que passa que hi ha pares que volen, hòstia, el meu nen que jugui més. El meu nen que passa això, i entre pares alguns ja tenen males relacions, però bueno, de casos així sempre te'n vas trobar. La majoria de pares no et diuen res, o et feliciten, o... que pocs nens deuen pensar, oh, quin gran entrenador que he tingut, i en tots els anys. Com a molt recordaran algun entrenador que els feia regals, segurament, però és molt poc probable que pensin, hòstia, quin entrenador que ens ha ensenyat a bascular, o quin entrenador que ens ha ensenyat a girar la pilota d'una banda a l'altra. Els nens simplement venen, juguen a futbol, fan el que poden i moltes vegades ni pensen el que fan, simplement fan per automatismes i no crec que se'n recordin. És probable que nens que siguin més grans, ja jugadors de 15 a 16 anys, sí que pensin, hòstia, aquest entrenador m'agrada perquè ens ha ensenyat a defensar en zona B, però nens de 12 anys molt pocs pensen, crec jo, Els de competició segurament sí, però jo crec que són més referents de, hòstia, a mi m'ha gustat Cristiano Ronaldo, a mi m'agrada Messi i